Bye.
Moltes gràcies. Bueno, esteu assistint a una primícia mundial de tots els temes. És la primera vegada que es toca en públic avui. Espero que sigueu influenciats amb vosaltres i que es disfruteu. A la bateria, David Sirgo. I al contrabaix, Horacio Romero. Hem començat amb un tema que es diu Revelirme i ara continuem amb Caleidofònic. Thank you.
Thank you.
Bye.
Thank you.
Ara continuarem amb dos temes que quedarem. El primer és de Mild Tension i el segon, Tribulus Terrestris. Thank you.
Moltíssimes gràcies, David Xirgo. I acabarem aquest concert amb Groove 475. Thank you.
Choreta. Es diu Requiem per una bombolla de sabó. Són molt curtes. De brillo. Curtes, sí. Ja està. Thank you.